Primer, 4 coses sobre els punts de l'ordenança que es porta a aprovació inicial en relació a la bicicleta i els vehicles de mobilitat personal pel nucli antic. En primer lloc, creiem que contradiu els acords presos en el Pla de Foment de Mobilitat en Bicicleta i Vehicles de Mobilitat Personal d'Olot. És aquell document que va sortir i es va aprovar arran del procés participatiu de l'Olot Pedala. Aquest setembre, teòricament, finalitza la fase 1 d'aquest pla, del qual en prou feines se n'ha complert el 25% dels acords. Aquest document, aprovat després d'un procés participatiu, com deia el següent sobre la bicicleta del nucli antic. Era el punt B1, carrers de convivència. Es recomana permetre la circulació de bicicletes i patinets en ambdós sentits dels carrers de vianants del centre, limitant-ne la velocitat a 10 km per hora. A tal efecte, es proposa actualitzar la senyalització vertical del centre afegint el faldó excepte bicicletes, és a dir, prohibit excepte bicicletes, a la senyalització vertical i senyalitzant les portes d'entrada de la zona de vianants. En segon lloc, creiem que això perpetua l'incompliment del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible que fa tants anys que s'incompleix. El Pla de Mobilitat Urbana Sostenible és un altre d'aquells documents amb bones intencions que en el seu dia es va aprovar i tot seguit es va guardar en un calaix. Aquest pla es va dissenyar en un període de vigència de 6 anys, anava del 2013 al 2019, però es complementaven mesures fins al 2025, per tant, mesures que s'haurien d'estar fent ara. Per garantir-ne el seu compliment, s'establia que calia fer un informe als 3 anys i un altre als 6, els quals havien de ser remesos a la Direcció General de Polítiques Ambientals i del Departament de Territori i Sostenibilitat. Doncs bé, hem sol·licitat aquests informes i no consta que existeixi cap informe sobre el compliment dels objectius del PMUs del 2018 al 2021. L'Ajuntament no desenvolupa els plans que aprova, però acabem pagant els plats trencats als usuaris de la mobilitat activa i sostenible. En tercer lloc, no compta amb la participació de la resta de grups polítics, ni s'ha informat ni consultat el grup motor de l'Olot Pedala. Una vegada més, porten una mesura al ple que afecta la bicicleta i que no s'ha ni informat ni debatut amb el grup motor de l'Olot Pedala. I una vegada més ens trobem amb una proposta que té el rebuig de les principals entitats de promoció de la bicicleta. Permetin-nos citar textualment una de les conclusions del procés participatiu de l'Olot Pedala. Anàlisi i diagnosi participada, punt J, la governança i la gestió del pla. Necessitat d'involucrar a tots els agents en el seguiment. El suport del teixit associatiu, deia el document, com a agent de motor del pla és imprescindible per garantir el seu èxit. L'alta implicació ciutadana en la redacció del pla, fort compromís i implicació del grup motor, fa factible la creació d'una taula municipal de la bicicleta, encarregada per fer el seguiment de les actuacions proposades al pla, amb participació municipal de les principals associacions, col·lectius i agents que s'han implicat en la creació del pla. En la proposta que es presenta avui no hi ha ni cogovernança, ni participació, ni tan sols informació. Ho tornen a presentar unilateralment i directe al ple. En quart lloc, creiem que és una mesura desproporcionada i que no ofereix alternatives segures. Desproporcionada per diverses raons. Passen directe a la prohibició sense haver esgotat totes les opcions per poder aconseguir una coexistència positiva entre vianants, bicicletes i vehicles de mobilitat personal. Quan detectem que hi ha cotxes que circulen molt ràpid, què fem? Els prohibim el pas? O fem pedagogia, posem radars per detectar els que van ràpid, sancionem els que ho fan malament? De debò creuen que amb la tecnologia actual no és possible identificar quins usuaris de bicicleta i de patinet ho fan malament i anar directament a parquets? Prohibeixen fins i tot, amb aquesta modificació, la circulació de mainada menor de 12 anys acompanyada d'un adult, amb voreres de més de 2 metres d'amplada lliure sense obstacles. Sincerament, quantes queixes han rebut d'un infant menor de 12 anys que anés acompanyat d'un adult amb voreres de més de 2 metres lliures d'obstacles? Per què havien de retirar aquest article? És desproporcionat. No es pot fer pagar justos per pecadors i no es pot restringir la mobilitat activa i sostenible sense garantir-li una via alternativa, tal com tenen els cotxes. Reivindiquem una vegada més la pacificació de l'eix carrer Mulleres, Bisbe Lorenzana, Avinguda 11 de Setembre i Avinguda de Girona, per tal que hi puguin circular de manera segura bicicletes i patinets elèctrics. En cinquè punt, demanem que deixin aquest document sobre la taula. Per què? Perquè si volem que els patinets i les bicicletes formin part de la solució al greu problema de mobilitat que tenim, hem d'enfocar-ho d'una altra manera. Cal escoltar tots els agents implicats abans de prendre decisions precipitades que ens facin anar enrere en el camí cap a una mobilitat activa i sostenible. Calen més aparcaments per bicicletes i patinets en llocs visibles. Cal garantir itineraris segurs i ben senyalitzats per tal que les bicicletes i patinets tinguin alternatives on circular.
A part, aquesta ordenança inclou aquelles modificacions que s'havien aprovat en aquest ple que fan referència als camions d'alt tonatge per l'Avinguda de Sant Jordi. Concretament, l'article 55.5, en què reafirmen, i avui es reafirmaria si s'aprovés, que els camions poden realitzar la tornada en buit per l'Avinguda de Sant Jordi. Ja ho hem dit moltes vegades, i ja ho saben. Creiem que hi ha casos en què s'hauria d'obligar els camions buits a tornar per l'A26. I finalment, en relació al règim de sancions. Creiem que el règim de sancions, en el cas de bicicletes i patinets, hauria de contemplar un sistema d'avisos i començar a sancionar una vegada es constati que la persona reincideix malgrat conèixer la normativa. Si un menor de 16 anys va en bicicleta sense casc, per exemple, la sanció és de 80 euros. Potser val la pena deixar per escrit que la primera vegada rebrà un avís en comptes d'una multa que anar a casa amb una sorpresa d'aquesta mena. Totes aquestes coses les podríem haver aportat i ens hagués agradat aportar-les en reunions en comptes de trobar-nos al ple amb una aprovació inicial. Per tant, els demanem un canvi de rumb en la forma de dissenyar i aprovar les polítiques de ciutat. Sabem que és molt més fàcil carregar contra els usuaris de les bicicletes i els patinets, que són l'element més feble, juntament amb els vianants. Però els demanem que s'ho replantegin. Si no el deixem sobre la taula, aquest punt nosaltres hi votarem en contra. Merci.